Fa 4 anys que aquest arbre ja no fa més ametles. El fong Eutipiosis ha existit sempre, però mai havia estat tan letal. De moment, hi ha més de 500 hectàrees afectades a Son Carrió, Son Cervera i Sant Llorenç, d'un fong que actua a partir de la saba de l'arbre. Aquest fong entra a nivell de ferides, posta les recomanacions de la conselleria és que se desinfecten les eines de poda, que se vagi alerta quan fan les pagades en les màquines de fer de cultivadors i arades, de que fan les pagades als arbres, de que se protegeixin. Els tècnics de la Conselleria d'Agricultura s'han desplaçat a Son Carrió per agafar mostres dels arbres malalts i cercar així un tractament efectiu. Tot sembla indicar que serà un mal any per a l'ametla. Si no es troba una cura, aquest fong que mata ametlers vells com aquest, estem que la malaltia s'escampi per tota l'illa. Si això passés, la comercialització d'aquest fruit se'n ressentiria, ja que els pagesos no tenen cap assegurança que els cobreixi en aquests casos. I el baix preu de l'ametla tampoc hi ajuda gens. La possibilitat de cercar un altre cultiu, com la garrova, s'esfuma perquè aquest fruit enguany no té ni preu. Sigui com sigui, el llevant de Mallorca aquesta primavera es quedarà sense la postal de l'ametler en flor.